No ho sé, Xumari. No ho veig clar. És que no sé si en sóc capaç. Estic una mica així perquè no m'he posat mai davant d'una càmera. No sé si ho faig bé, és que estic espantat i tinc por. La por és un sentiment desagradable que et fa sentir desprotegit i vulnerable, però alhora és una reacció natural del cos davant un perill o una situació desfavorable. El nostre cervell ens alerta que estem fent una cosa que ens pot generar problemes. Per tant, a vegades tenir por ens pot estalviar uns quants maldecaps, però al mateix temps pot fer que ens perdem experiències enriquidores, com per exemple saltar en paracaigudes, cosa que jo no faria mai. Conec una compositora que va dir que per ella la llibertat és no tenir por. Només pots ser lliure si aconsegueixes destruir aquesta sensació, la por. Avui entra a Supercampus Nina Simone. Aquesta compositora, cantant i pianista va viure durant el segle XX als Estats Units d'Amèrica. Va ser activista en defensa dels drets civils de la comunitat afroamericana i les seves cançons tenen una forta càrrega revolucionària. El segle passat és un segle ple de reivindicacions socials. Els drets de les persones i la igualtat entre els humans agafen protagonisme i la seva defensa es converteix en la lluita de molts. Nina Simone va ser una d'aquestes persones que volia obrir els ulls a la societat i dotar el món de més tolerància i justícia amb la seva música. Va utilitzar una àmplia gamma d'estils, com el blues, el jazz, el gospel, el soul o el rhythm and blues. Tots aquests estils tenen una mateixa font d'origen. A finals del segle XIX i principis del XX s'origina un estil de música protagonitzat per la comunitat afroamericana al sud dels Estats Units. Bé, més que un estil de música, era una manera de viure i de comunicar-se. Expressaven sobretot les adversitats i les injustícies que patien. Moltes d'aquestes manifestacions van néixer als camps de treball. Per fer més amena aquella feina tan dura, cantaven cançons sobre les seves condicions de vida o els seus orígens africans. A poc, aquest embrió musical va anar desenvolupant-se, fins a desembocar en tots aquests gèneres que han influenciat infinitat de músics d'arreu. Creieu-me quan us dic que la majoria de les cançons que escoltem avui dia tenen el seu origen en la música que feien els afroamericans a principis del segle XX. Però per què ha resultat tan atractiva aquesta sonoritat? Una de les moltíssimes particularitats que té aquest estil de música, perquè en té moltes, resideix en l'escala que s'utilitza quan es compon. De veritat, necessitaria hores per explicar totes les característiques d'aquest estil. Però avui toquen les escales musicals. Vinga, anem per parts. Què és una escala musical? Una escala musical és una successió de notes, normalment separades per intervals de to o de semitò, distribuïdes pel pentagrama. Recordem que els intervals són la distància que hi ha entre les notes. El més habitual és que les escales tinguin 7 notes, però ens en podem trobar d'altres quantitats, de 5 o de 12, per exemple. Segons l'ordre en què col·loquem aquests intervals de to i semitò que separen les notes, l'escala sonarà d'una manera o d'una altra. Existeixen moltes escales diferents, però les més habituals són l'escala major, que té una relació entre les seves notes de to, to, semitò, to, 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 semitò, i sona així. I l'escala menor, que té una relació entre les notes de to, semitò, to, to, semitò, to i to, i sona així. Utilitzant les notes d'aquestes escales, podem construir melodies que sonin coherents i agradables. Molt bé, ja sabem més o menys què és una escala musical. Doncs bé, aquest estil, que prové de la cultura afroamericana, va inventar una nova sonoritat. Barreja en la mateixa obra notes que provenen de l'escala major, altres que provenen de l'escala menor, i fins i tot unes que provenen d'altres escales que no us he ni explicat. Es va fer un mix entre una pila de contextos musicals i es van posar totes aquestes notes al mateix sac. D'aquesta manera es va aconseguir aquesta sonoritat tan típica d'aquest estil. Puc cantar en major, també puc cantar en menor. Això és tan major i això ja no. Això és el blues del Supercampus. Ei, Trofeta, t'ha agradat el capítol d'avui? Trobo que podem establir una relació entre la música de la cultura afroamericana i les seves reivindicacions en drets humans. Durant molt de temps ha estat una cultura oprimida i trencar amb les normes establertes des d'Occident tenia molt de sentit. No creieu que devien utilitzar la música per expressar la seva disconformitat amb l'statu quo? Era l'única manera de poder-se sentir lliures, a través de la música. Nina Simone interpreta la seva música de manera desacomplexada, amb total llibertat, improvisant de manera constant, canviant la lletra, l'harmonia i les melodies de les seves pròpies cançons, sense por. Per mi, la música de Nina Simone és un crit, un clam de la cantant que va patir les conseqüències de la intolerància. I tu, què en penses?